En aquest vídeo us introduirem el desherbatge mecànic amb vinadores de precisió. El desherbatge mecànic és una de les opcions que tenim com a alternativa al desherbatge químic i que, en principi, ens podria permetre evolucionar cap a produccions del cereal més sostenibles. El desherbatge mecànic no és una pràctica nova, és una pràctica coneguda des de fa temps. Tot i així, la maquinària que s'ha utilitzat, que és bàsicament la grada de pues flexibles, es permet obtenir eficàcies, a vegades suficients per controlar l'herba, però també altres vegades insuficients, i en tot cas molt variables depenent de tot un conjunt de condicions. Una de les opcions que tenim per millorar l'eficàcia del desherbatge mecànic és la utilització de vinadores de precisió. Aquestes ens permeten, en el lloc on treballen les reies, controlar més fàcilment les males herbes i també tenim més flexibilitat en quant al moment de treball. Tot i això, una de les principals limitacions que tenen les vinadores és que justament com que han de treballar a la zona que està entre files del cereal, doncs necessitem que incorporin tecnologies de precisió. Aquestes tecnologies bàsicament són dues. Una que seria l'utilització de RTK i l'altra seria la utilització de visors. Les vinadores de precisió es permeten obtenir eficàcies molt altes en el control de les herbes, moltes vegades similars als que estem obtenint amb els productes químics. La separació normal entre files en el cereal d'hivern és de 12,5 a uns 15 centímetres. És una distància molt petita, per això cal que dues coses, o bé treballar amb vinadores que siguin capaços de treballar amb aquestes distàncies, o bé també una altra de les opcions que hi ha és anar a separacions entre files més importants, per exemple 25 centímetres, amb la qual cosa també hem de veure com s'hi adapta el cereal i les diferents variants que tenim, les diferents varietats, en aquestes separacions. La regulació de la vinadora és molt important. Més enllà d'aconseguir bé el treball entre la distància de files que tinguem en cada cas, és molt important el moment en què els repassem, a vegades si el passem que el cereal és massa petit el podem tapar, o inclús també és molt important la fondària en la qual treballem, ja que si ho fem massa a fons podem també en alguns casos inclús tocar el cereal. El desherbatge mecànic de precisió pensem que pot ser una opció a seguir o pot arribar a ser important en el desherbatge del cereal d'hivern. Tot i així, requereix anar-la posant a punt i probablement en un futur pugui tindre un paper important.